Bon dia, què tal estan? La situació anticiclònica caracteritza la situació meteorològica i, de fet, hem de dir que no hi haurà canvis en el que queda de setmana. L'anticicló s'imposa i ens deixa un ambient caracteritzat per l'estabilitat, pel sol, alguna boira que puga formar-se en valls i fondalades i també algun núvol baix, especialment cara al cap de setmana, tot i que semblen més abundants de tal com es veia ahir. Sembla que tindrem uns dies marcats pel domini del sol i les temperatures relativament agradables. A les hores centrals del dia avui hem tingut alguns núvols alts, que són els que han arribat del front, que sí deixarà algunes precipitacions, però només al nord-oest peninsular. Aquesta és la previsió de pluja a la península ibèrica per a la jornada d'avui. Per tant, un front molt poc actiu, inclús a la zona de Galícia o del Cantàbric, on apenas hi haurà aquestes precipitacions. De fet, hem de destacar també quina era la situació avui respecte als aqüífers, que han sigut molt beneficiats per aquestes pluges que a principi de setmana van ser molt intenses a les comarques del nord. Imatges del riu Belcaire encara acusa aquestes fortes plogudes a la zona de la vall d'Uixó. També destaquem els núvols que s'han pogut veure avui a primeres hores. A Cullera, Clara Palomares els fotografiarà d'esta espectacular manera. Núvols mitjans i alts que s'han vist també des de Bocairent, imatge de Jumi Beneito, i des de Real. Elisa Sala ens envia la següent fotografia amb la imatge dels núvols que s'han vist a primeres hores de la jornada, després han anat trencant-se, venien d'aquest front que hem pogut veure i que en general el que veurem ara en la seqüència d'imatges del Meteosat i que ha afectat sobretot la zona de l'oest peninsular, tot i el seu aspecte. La previsió de pluges per avui, com hem vist, és dèbil i afectarà només el nord-oest, però sí que serà descartable a les comarques o a la zona mediterrània, on els núvols arribaran molt desgastats, sense possibilitat de precipitació. Estabilitat, per tant, característica per als pròxims dies, no només avui, sinó tot el que queda de setmana. Repassem temperatures mínimes. Les mínimes de la nit ens han deixat uns valors que a Castelló han quedat entre els 5 graus de Vistabella, l'Observatori de Sant Joan de Penyagolosa, o els 9 de Vilafranca i Morella. 12 han registrat a Segorbe i a Onda i 14 ha sigut la mínima de la ciutat de Castelló. A les comarques centrals, les temperatures mínimes d'avui oscil·laven en uns valors semblants als dels últims dies. De fet, teníem uns valors que han estat al voltant dels 6-7 graus, en els casos en què ha baixat més el termòmetre, i hem tingut 9 graus a la zona d'Utiel i de Titaguas. 12 han registrat a Llíria, 18 a Gandia, 14 a Xàtiva i 16 a la ciutat de València. I cap al sud, les mínimes de la jornada estaven entre els 13 graus d'Alcoi o els 7 de Villena, entre les més baixes d'avui. 13 han registrat a Alacant i Orihuela i 13 a la ciutat d'Elx. La mínima a Benidorm ha sigut de 14 graus. I al mapa isobàric, previst per a demà al migdia, l'anticicló que es fa l'amo de la situació no només demà, sinó en general a partir de demà i pràcticament tota la setmana, amb poques oscil·lacions en la situació meteorològica. Només a destacar que avui s'ha acabat el ponent, tornarem al règim de vent fluix i variable, amb brises a les hores centrals del dia, per tant, més humitat, vent de component marítim, que afavorirà que puguen formar-se alguns núvols baixos a primeres hores en el litoral i també algunes boires en valls i fondalades, però això serà més bé el cap de setmana. Avui tenim un dia caracteritzat encara per la bona visibilitat, algun núvol que puga créixer a l'interior o arribar del front que havíem vist en la seqüència d'imatges del Meteosat, però en general sol a tot el territori i temperatures que no patiran grans canvis. Demà una situació ben semblant. De fet, el que parlem és de domini del sol. Algun núvol que sí que podrà formar-se en la costa serà l'única novetat, però sense més transcendència, vents allevantats, en general fluixos i temperatures sense grans oscil·lacions. I els dies següents, la veritat és que no hi ha massa coses a destacar. Hem de continuar parlant d'una situació clarament anticiclònica, poc propícia als canvis o al creixement de núvols, i de fet sol serà el protagonista tant dissabte com diumenge, amb alguns núvols baixos. Això sí, podem esperar que es formen especialment en les comarques litorals, però no es veu que puguen deixar precipitació. Ahir es veia una miqueta més probable que acabaren deixant algun ruixat, però sembla que seran núvols baixos que també aniran trencant-se i no deixaran pluges. La situació sembla que continuarà sense grans canvis a l'inici de la setmana vinent, dominada per aquest anticicló potent que sembla que ens ha d'acompanyar uns dies. Fem un repàs, com cada dia, al final d'aquest bloc d'informació meteorològica, les imatges que ens han enviat avui, centrades en l'eixida del sol, les primeres d'elles, i en els núvols alts que després ens han afectat. Els recordem que poden enviar fotografies a l'adreça que veuen, oratge@tvmediterraneo.es.